I avui acabem amb una de les cites importants del cap de setmana, que evidentment heu d'apuntar a l'agenda. Quina edició és ja? 34ena. 34ena edició de la Mitja Marató Ciutat de Vilanova, que organitzen entre l'Ajuntament de la Ciutat i Evasion Running, que tindrà com a hora i dia de sortida el diumenge a 9:45 a les pistes d'atletisme. Hi ha dues distàncies, la mitja pròpiament dita i també la 10K. I s'espera ple de participants, inscripcions tancades des de ja fa dies en totes dues distàncies. Avui, però, ens mirem la prèvia d'aquesta mitja marató des d'un punt de vista una miqueta diferent i amb aquesta iniciativa que va promoure des de l'any passat el propi Ajuntament de Vilanova, que forma part d'aquest programa Esport i Dona Plus, que pertany a la campanya Olímpicament i que ha permès formar totes aquelles atletes que vulguin. És un programa que dura 2 mesos, després es pot ampliar, però ja sí que té un cost evident, però al principi són 2 mesos de formació gratuïta en entrenaments amb professionals per agafar un primer tastet o per perfeccionar cadascú al seu nivell amb el món de l'atletisme, amb diversos objectius, no? A mitjà termini, com la Night Run, com la cursa popular, o com pròpiament dit, aquesta mitja marató, que d'alguna manera és el colofó a tota aquesta preparació, que ens deixa imatges importants. Compte amb els números, Jordi, 140 inscrites aquest any. L'any passat van vorejar el centenar, no hi va arribar, però 140 inscrites, per tant, ben bé un 50% més aquesta temporada, i evidentment la proposta és de les que ha agradat molt. És que és normal. Entrenar a les pistes d'atletisme Carme Sugranyes amb professionals i, a més, preparant-te per un esdeveniment com aquest, doncs val la pena. Molt bé, doncs avui, posant el focus en aquestes noies, nosaltres les hem batejat com les atletes que passen olímpicament, una miqueta fent el joc de paraules amb aquesta campanya que promou l'Ajuntament de Vilanova. Avui fem aquesta prèvia especial de la mitja marató i posem el punt final a l'Aldia Esports la setmana vinent. L'última del curs en aquest format l'encetem el dilluns. Que vagi molt bé, adeu-siau, sigueu bons. Adéu. Això va néixer, doncs, això, per potenciar l'esport femení, que es preparin per fer una cursa, ja sigui de 10 quilòmetres o sigui la mitja marató. I res, creiem que ho portem bé, ens ho estem passant bé, les noies cada vegada més contentes, i aquí estamos, dando caña a les xiques. Doncs hi ha diferents grups, ja des de qui no havia corregut mai ni una volta a les pistes, tan sols, fins corredores ja expertes o que ja havien vingut l'any passat i que corren molt i que han estat tot l'estiu i que no han parat i que han estat tot l'estiu corrents. Jo tenia moltes ganes de començar de retornar a sortir a córrer i em van impulsar a fer-ho des d'aquest projecte, ja no només superant objectius de temps, sinó la constància, la tècnica i al final pues, aconseguir objectius que no em pensava. Jo vaig ser mare i feia molt de temps que havia parat el tema de córrer, de tornar a córrer, i gràcies a aquest projecte és com, bueno, va, em trobarem tot de dones que probablement estaran en la meva situació, que em podran entendre, que això, que hi ha un repte final, que t'ensenyaran tècnica, que faràs sèries, llavors és com, vinga, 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 t'organitzes el temps, t'organitzes la vida, concilies per venir un parell de dies aquí a fer running. Feina. A part de córrer, han fet feina, ens ho hem passat bé, és un grupet molt maco, molt benvingut, tot i que són moltes, sempre ha sigut un grup molt benvingut i ja està. Per mi és totalment una teràpia, i hem aconseguit fer un espai supercòmoda, tenim unes monitores increïbles que ens empuixen als nostres límits i ens fan aconseguir qualsevol cosa ara mateix. A nivell
ell no fa falta res, que posar unes bambes, unes malles i venir a córrer. No té molta història, no és com una bici que has de pensar amb el casc, els guants, els no sé què, la piscina, que si el barrer, les ulleres, tal qual. Aquí posa't les bambes i fora, i vine a córrer. I totes benvingudes. I ja està.